Soc Carmen Sirvent Garrigues, tinc 25 anys, vaig estudiar Enginyeria de les Telecomunicacions. En l'actualitat treballo en l'àrea de desenvolupament de software en una multinacional i vinc de la Falla de l'Avinguda. Crec que soc una persona simpàtica, soc molt espontània, m'encanta fer riure a la gent i tinc que reconèixer que tinc un poc de geni. Sempre que tinc un poc de temps lliure, que no és molt, intento dedicar-li a la meva família i a les meves amigues i també m'encanta veure sèries i fer cursos a nivell professional i tot això. La veritat és que és un lloc molt bonic de Torrent i sempre que he vingut així he vingut per algo de Falles, entonces me du molts bons records. Crec que és la millor representació que té el món faller torrentí perquè juntem un poc de totes les comissions que se presenten, les diferents maneres de fer festa que tenim en Torrent i també és un suport important per a la Fallera Major. Jo penso que sí, perquè quan ve la Fallera Major de Torrent a algun casal o en algun acte, sempre els fallers intentem tindre un protocol millor i tractar-la per a que ella estiga més a gust i se senta una de nosaltres. Crec que té que ser una persona prou humil, senzilla, sobretot pense que té que ser una fallera de sentiment, una fallera de casal, que sàpiga com es du una falla i el que costa el treball de les persones i que sàpiga valorar-lo. La meva falla és una de les més antigues de Torrent, és una falla molt familiar i el que més destaca d'ella és que sempre que volen presentar-se a algun concurs o fer alguna activitat, tots anem a una, ja siga bé les noves generacions com les antigues, intentem sempre ajudar-se i som una família i això és el millor que tenim. El que més m'agrada d'un monument és que tinga color, m'agrada molt l'estil clàssic i els artistes que m'agraden són els de sempre, els més grans, Santa Eulàlia o David Moreno, però si tinc que dir un, diria el que he tingut enguany, que és Art en Foc, per a mi ha sigut un bon descobriment, per les ganes que li han ficat al monument, per les ganes que tenen de treballar i això. Eliminaria igual la burocràcia que tenim que seguir els fallers per quan tenim que presentar alguna activitat, tot el tema de petardos, dels xiquets que no poden tirar petardos sense no van acompanyats. I igual no ho eliminaria, però sí que ho faria més fàcil, per a que siga més fàcil per a nosaltres. Afegiria més dies a la setmana fallera, però sobretot m'encantaria que en Torrent pogueren tindre un acte que es fa en València, que és la Batalla de la Flor. M'encantaria tindre-la així per a que fos perfecta. El meu acte preferit va ser l'exaltació, perquè tota la meva família i les meves amigues van involucrar-se perquè jo estiguera a gust i m'agradara i va ser un dia màgic que no vaig oblidar mai.